El confinament també ha deixat sense activitat les prop de 4.000 persones amb discapacitat intel·lectual que fan esport a Catalunya. És el cas de la tenista Cristina del Moral, que, com la resta d'esportistes que participen als Special Olympics, mira de mantenir-se en forma des de casa. Sense tants recursos com els esportistes professionals, però amb les mateixes ganes de poder tornar aviat a l'activitat real, en el seu cas a les pistes de tennis, la Cristina mira de fer una mica d'exercici a casa en aquests dies de confinament. Per matí fer exercicis amb la meva mare i per la tarda escolto música. La pandèmia ha ajornat totes les activitats relacionades amb els Special Olympics, uns jocs que també es celebren cada 4 anys i que tindran la propera edició el 2022. No saben si podran acabar els campionats escolars i les diferents lligues. La Cristina, tenista de l'Escola Esportiva Sell, ha sumat prop de 50 medalles, tot i que el lema d'aquests jocs, tots som campions, ja deixa clar que el més important no és la victòria. Per la Cristina, un dels millors moments d'aquests dies de confinament arriba a les 8 de la tarda, sortir al balcó i poder pel metge, per les infermeres. I si tots estan en confinament en su casa, podemos guanyar lo de coronavirus. El president dels Special Olympics també anima tothom a fer esport i quedar-se a casa. L'esport ens identifica, ens uneix d'esport, som Special Olympics, tornarem i tornarem forts. Tenim un dilluns de Pasqua marcat aquesta